Què espera tu ser pare? I què és el més valuós que t'ha ensenyat ton pare? Eixim als carrers d'Alfafar per a descobrir-ho. Pues la figura de mi padre significa un referente porque bueno, nos ha apoyado siempre en todo lo que hemos necesitado, nos ha enseñado a trabajar, hemos seguido con el negocio familiar y bueno, sin duda bueno, siempre ha sido un apoyo. Ahora que no están, nos acordamos de él todos los días y la verdad es que es un referente y un padre fantástico, la verdad. Mi padre es una persona, no sé, que siempre he estado con él y que de pequeña pues compartíamos momentos, siempre que nos íbamos de viaje pues nos hacíamos fotos. Me llena, me ayuda, me quiere lo mejor para una hija. M'emociona i tot. No, mon pare per mi és tot, és molt. A més tinc una molt bona relació amb ell i amb ma mare també, però sempre tinc molta afinitat amb mon pare i bueno, que ell tinga molts anys és l'únic que demane. El dia del pare és especial perquè s'ajunta en la festa que tots celebrem. Mon pare també és fallero i bueno, jo a soles en estar allí en ell i que puguen estar encara amb nosaltres, en això ja és un superregal. En la botica de Malú prepararemos unas tartas muy especiales para este día, siempre bajas en azúcares y con harinas integrales. Esperemos que os guste. Pues no sé, salimos a comer o a algún sitio especial. I tu, ja saps com viuràs el pròxim 9 de març? Celebra el Dia del Pare amb el comerç local d'Alfafar.